Previsió meteorològica per als propers 100 dies després d'aquest cap de setmana que hem tingut, i aquesta és la companyia d'en Josep Pasqual, aquí tenim a l'altre costat de la línia telefònica. Josep, molt bon dia. Hola, bon dia. Com estàs? Com prova aquest dilluns, almenys? Bé. Molt bé, per cert, que diumenge va estar aquí. Va anar bé la tocada de sardanes? Sí, va anar molt bé. Molt bé. Feia un bon dia, hi havia molta gent, sí. Escolta, molt bon dia aquí a l'interior, però aquí a la costa, però a l'interior Déu-n'hi-do les que va deixar anar, perquè a mi me'n va enganxar una de valent. Sí, ja és una situació típica de primavera, que ara els dies, a partir d'ara, ja són més llargs que les nits, el mar encara està fred, el sol al dematí escalfa la terra, l'aire en contacte amb el terra comença a pujar, i si hi ha una mica d'aire fred amb alçada, és a dir, que l'aire no és molt estable, doncs al pujar se sobresatura aquest aire i comença a formar els núvols, i aquests núvols, a mesura que l'aire, el vapor d'aigua es va transformant en aigua líquida, desprèn calor, perquè de la mateixa manera que per posar aigua a bullir li hem de donar calor, doncs per passar-la de líquid a gas, doncs per passar-la de vapor a líquid, doncs desprèn aquest calor, i aquest calor el que fa és créixer més el núvol, i a mesura que va pujant es va transformant més vapor d'aigua en líquid, en petites gotes, en núvol. Per tant, el núvol va creixent i, a més, doncs, es va carregant. I això arriba un moment doncs, que descarreguen aquests ruixats i aquestes tempestes. I és una situació típica dels dies d'una mica d'inestabilitat de primavera, a les tardes, sobretot, perquè, doncs, amb alçada els aires són habitualment de ponent, llavors aquestes tempestes que es formen cap al Pirineu o Prepirineu acaben arribant i a vegades doncs, es desplacen fins a la costa. I descarreguen fort. Per cert, doncs això vol dir que és més possible que hi hagin tempestes a partir d'ara, que entre la primavera, recordem avui? Sí, el que passa és que hi ha d'haver una certa inestabilitat amb alçada. Si amb alçada l'aire és molt calent, o més calent del que tocaria, el que passa és que per més que escalfi el sol a la Terra, aquest aire no arriba a la temperatura que hauria d'arribar per poder ascendir i, per tant, no es forma el núvol. Per tant, doncs són situacions clàssiques i que habitualment doncs, aquest aire fred amb alçada arriba amb vents de nord-oest, amb alçada, amb vents atlàntics, i una vegada formada aquestes tempestes, per això habitualment fan aquest recorregut des de la Garrotxa, passant doncs, pel Gironès, la Selva, i moltes vegades arriben al mar, cap al Maresme. Molt bé, doncs aquesta és una mica l'explicació d'aquestes tempestes que ahir, en bona part de casa nostra, la Selva, com comentava ell, i a la Garrotxa van caure amb força i durant una estona. La previsió per aquesta setmana, quina seria, doncs, en Josep? Doncs, en principi, aquest aire fred que dèiem amb alçades es va retirant, es va allunyant. Avui encara podria quedar alguna nuvolada aquesta tarda, però ja a partir d'ara, doncs, i bona part de la setmana, doncs, el que tindrem seran dies assolellats, tot i que la presència d'algun nuvolet de tarda d'aquests més per fer bonic que per altra cosa, i també, en ocasions, alguna tranyina de núvols alts. Tot plegat amb vents que no seran pas massa destacables, sobretot durant les nits i primeres hores del matí doncs, seran més aviat febles, més aviat terrals, i durant les tardes sí que podrà començar aquestes típiques marinades de garbí, que en principi no han de ser gaire destacables. Molt bé, doncs ja veieu una mica quin és el resum d'aquesta setmana. No hi ha gaire activitat a tot això. Les sorpreses sempre poden caure un moment o un altre. Ens has de dir alguna cosa sobre l'entrada de la primavera en el dia d'avui, o això ja és anecdòtic? Bé, això és una cosa astronòmica, que faci el temps que faci, doncs quan arriba, podríem dir, això, que, o sigui, la Terra, al voltant del Sol, doncs circula o fa una volta al llarg de l'any, el que en diuen de traslació. Aquesta traslació, doncs, no segueix podríem dir, una circunferència perfecta, sinó que és una mica elíptica, i curiosament, quan el Sol el tenim més a prop de la Terra és justament el mes de gener. El que passa és que, com que aquí és l'hivern perquè els dies són curts, doncs no ens n'adonem d'això, i per això
doncs les temperatures a l'hivern són més fredes, en canvi l'hemisferi sud sí que són més, que ja és l'estiu, no? Però també té una altra conseqüència, i és que, per exemple, avui, doncs, 20 de març entrem a la primavera, que és quan la nit i el dia tenen la mateixa llargada, la durada de sol, diguéssim, o possible, si no està núvol, no? En canvi, al setembre, quan entrem a la tardor, que torna la situació, diguéssim, torna a ser semblant, doncs és el 23 de setembre habitualment. Per tant, la repercussió que té això que deia és que si sumem la durada de la tardor i l'hivern, dura menys temps que no pas la primavera i l'estiu, perquè com que el Sol està un pèl més allunyat de la Terra, doncs la Terra va angularment a una velocitat una mica més petita i per això és més llarga la suma de la primavera i l'estiu que no pas la tardor i l'hivern. Ja veieu el que aprenem, amb en Josep. No ens limitem a dir-vos quin temps farà o quin temps és possible que faci, sinó a més us expliquem coses, i això és una cosa que no té preu. Per tota la resta, Mastercard, que deia l'anunci, però això no té preu. Josep, alguna cosa més? Sí, només afegir que em sembla que ja ha quedat una mica clar, i és que amb aquest temps més estable que tindrem, doncs les temperatures també pujaran més que les dels dies passats. De dies, de nits, continuem igual? No, la nit fins i tot pot refrescar una mica, però en principi de dia doncs sí que pujaran una mica més. Molt bé. Doncs Josep, una abraçada i ens en retrobem divendres per continuar comentant coses a la nostra audiència, si a tu plau. Perfecte. Doncs moltes gràcies. Bona setmana.